faré a peu, vale, que estic més còmode, d'aquesta manera. Com ha dit el director, les seves primeres paraules han anat cap a l'Oriol Mirallbell. Jo també vull fer dues frases per ell. Jo el vaig tenir de professor. És quan després de la diplomatura va sortir el grau, jo vaig fer a la passarel·la del grau i vaig tenir l'oportunitat de fer les oficines de turisme, la signatura d'oficines de turisme. I de fet, bueno, aquest és el llibre que al qual es treballa. Justament ara la Merche estava parlant que també a la UOC el continuen treballant. I de fet el llibre us el recomano. A la foto, bueno, és la foto del Palau Robert, estem uns quants companys per aquí, i me'n recordo perfectament el dia que la va fer. O sigui que és un petit... A ell aquestes coses li agradaven molt, col·laborar, treballar en xarxa, tot això era un crac. Era un crac. Comencem. Bueno, la meva COP vaig començar amb gent, després se'm va borrar, després em vaig potser repescar una persona, però al final se'm va borrar i al final una mica m'he quedat sol. Però bueno, són coses que passen. Després fa... Sí, al final, bueno, anem treballant. També m'he nutrit de gent que m'ha ajudat, amb aquesta COP es treballa amb altres ens, amb empreses que m'han ajudat. Els meus contactes professionals han fet que m'ajudessin. En aquesta COP de comercialització, de què em parlo? Parlo de què són els programes de fidelització. Quanta gent gestiona la web de la destinació? Podeu aixecar la mà? Sí, sou els carregats. Perfecte. Què són els programes de fidelització? Són programes... sí. És el màrqueting online, estem parlant de màrqueting online. Són programes que estan pensats per oferir uns serveis, allotjament, etc., etc., d'altres empreses dins de la nostra web amb una compensació econòmica, una comissió. Us explicaré amb exemples perquè ho veiem millor com funcionen, però així els beneficis a grans trets són augmentar el catàleg de serveis de la web, augmentar els nostres ingressos, si no en teníem. No sé, les persones que gestionen gestionen les webs, teniu ingressos a través de la web? No? Ningú? Vale, doncs això és una mica bé aquí el què. Després, augmentar el tràfic de la web, augmentar el posicionament SEO i SEM, donar un millor servei, i tot això sempre és online i gratuït. Que això és crec que és una cosa, un benefici. Un benefici. Passem als exemples i així podeu veure una mica com funcionem, o sigui, com funcionen. He posat aquí unes quantes empreses, ens, pàgines web, ja és que és un catàleg extensíssim. I cada dia això es va apareixent de noves, i això està en una adaptació, un canvi diari. Per això s'ha d'estar al dia. El primer exemple de tot seria Turisme de Barcelona. Tenim aquí dos companys, el Gianluca i la Merche, per si voleu fer-los algunes preguntes, ells us les resoldran. El Turisme de Barcelona, com funciona? Doncs a través d'uns... Mira, aniré a la següent. Ah, no. Espera, no. Perdó. Mira, cap endarrere. Ah, com funciona? Com funciona? A través d'inserir uns banners o uns widgets a les nostres webs, òbviament t'has de registrar a la pàgina web, al programa d'afiliació, i a través de la incrustació a la pàgina web d'uns banners o uns widgets, depenent del que estiguem buscant, d'uns productes o serveis.
Clar, aquest, cada destinació hem de fer-nos unes preguntes, què és el que volem oferir. Si volem oferir només allotjament, si volem oferir serveis, quin tipus de serveis. Hem d'estudiar la nostra destinació per veure quins són els que de veritat poden ser útils per a nosaltres. Quins són els que la nostra demanda utilitza o no utilitza. Clar, tot això és, cada destinació ha de fer una mica un anàlisi d'AFO per veure qui, si de veritat li interessa. Hi ha algú que utilitzi TripAdvisor a la pàgina web? Ningú utilitza TripAdvisor? No. Eh? Per les avaluacions, però no. Ah, vale. A la nostra web. Però això què és? De Girona, de l'Ajuntament de Girona. I sabeu, per exemple, si l'Ajuntament s'emporta, bueno, hi ha una comissió, no ho sé. O sigui, perquè al principi, per exemple, TripAdvisor també dona unes comissions si algú entra i fa una reserva a través de TripAdvisor. En el document que està penjat, a veure, què és el que... Aquí, a part de la introducció, aquests objectius que hem anat comentant, he fet un petit índex amb tots els productes, serveis, allotjaments, portals de viatge, lloguer de cotxes, bueno, transport, tíqueting, assegurances de viatges... Bueno, hi ha un munt. I després l'altre dia, per exemple, també vaig trobar una pàgina web, un web amb més de 200 programes d'afiliació. Qui ho està utilitzant? Qui ho està fent? Per exemple, Lloret de Mar, això és del 2016, clar, perquè la COP vaig començar el 2016. Però, per exemple, el 2016, Lloret de Mar, només amb les reserves, o sigui, amb el programa d'afiliats de Booking, doncs va aconseguir uns ingressos de 486 euros, sense fer res. Ells no van fer res. Després també el Patronat de Turisme de Costa Brava, després Sitges també ho té... Així són, aquestes són les de moment les primeres que he trobat, que ho han fet. Bueno, són vies per aconseguir ingressos. Són gratis, és tot online, no cal pràcticament paperassa i només cal veure si estem interessats o no en els productes, que això ja és una cosa de cada oficina. Parlant, per exemple, amb el Gianluca, posàvem exemples de que potser si us venen a preguntar un bus turístic, estem a prop de Barcelona, oficines de bus turístic, i volem vendre un bus turístic, doncs amb aquest programa d'afiliats, si estem treballant amb Turisme de Barcelona, doncs podem ja vendre el bus turístic online i rebre una comissió, o fins i tot Turisme de Barcelona dona la possibilitat de vendre-la amb la seva plataforma. Després allotjament també, Booking... Pues, sí, la nostra destinació, si veiem que tots, per exemple, si veiem que totes els nostres hotels de la nostra destinació estan a Booking, pues seria potser interessant posar-nos. Per què? Això és una cosa que us volia explicar amb una que és perquè no hi hagi fuga de capitals. Que es veu una reserva de qualsevol producte, de, per exemple, 100 euros, a través de qualsevol tipus de posem Booking una reserva. A l'hoteler s'emporta pues, aquesta part i aquesta part se l'emporta Booking. Els programes d'afiliats el que fa és que aquest tros del pastís que s'emporta Booking el divideix i ens l'emportem nosaltres. Normalment va pues, a un mig i mig. És a dir, això aproximadament és un 15%, doncs potser estem parlant d'un 7%. Què significa això? Que si nosaltres fem això, si nosaltres aconseguim estar dintre, o sigui, treballem amb aquests programes d'afiliats, d'aquests 100 euros de despesa,
85 ja es quedaven al territori, però hi havia 15 que marxaven. I totes aquestes pàgines web són, òbviament, són multinacionals. Això va començar a Amazon i totes són grans operadors turístics que se'n van, pues, se'n van fora. Perquè són, o sigui, Booking, per exemple, té la seu a Holanda, i totes les grans empreses, Expedia, totes aquestes, Viator, són americanes o són... I el que aconseguim, si treballem això, és que aquest 7% ens ho quedem nosaltres, o sigui, que es queda al territori. Llavors, estem parlant de que 85 més 7 ens estem quedant 92. Clar, això podríem dir, són 7 euros. Bueno, sí, són pocs. Però si parlem de totes les destinacions, o sigui, totes les oficines de turisme, tot el gran pastís que hi ha aquí, estem parlant de molts milers d'euros. Molts milers d'euros. No és un... La tendència és aquesta. Jo el que veig amb el que he pogut veure és que la tendència del mercat és aquesta. Però això crec que és una oportunitat. És un ingrés gratuït. Gratuït. Tot és gratuït, el fet de les altres. Però és una part que deixem que no marxi. Que no marxi. Sí, 100 euros pues sembla poc, però si parlem dels milions i milions de reserves o de prestació de serveis que tenim... són molts, molts milers d'euros. Això ja ho vaig explicant aquí, els objectius que que hauria de ser, doncs, bueno, és potser una de les futures vies d'ingressos per extras per les oficines, per les oficines. Després també aquí vaig posant diferents, bueno, els diferents diferents fitxes. Aquí, per exemple, Turisme de Catalunya també, en un futur també hi haurà un programa d'afiliats, Turisme de Barcelona, que en aquest cas, si necessiteu qualsevol dubte, tenim els companys, després hi ha totes les grans webs, Expedia, Trapalo, hi ha de tot, de ticketing, de tickets al Barça, per exemple. Tot això és una mica veure què és el que em demanen a l'oficina, què és el que em demanen, què és el que em demanen també online, si puc, quines són les... Si veig que la gent ja ve amb productes comprats, no sé si us passa que la gent ve amb els productes comprats, o sigui, comprats ja des de casa. El Gianluca em passava unes estadístiques i ells, el 60% venen amb origen, ja venen amb els productes comprats. No sé, clar, això cada destinació és diferent dintre de Catalunya, perquè tenim som molt, molt heterogenis. I en aquest... A veure, espera, passo a les preguntes. Perdó per anar canviant de... Ara per què no? Bueno, en aquestes preguntes que són les que hem de fer-nos, respondre's i només dir que aquesta COP, que jo també la deixo oberta a la participació i que és qualsevol pregunta o participació, el meu correu electrònic és aquest, per afegir informació o experiències, que veig que de moment no hi ha ningú. O sigui, no hi ha ningú. Vam passar el llistat i vaig veure que hi havia una pàgina web que sí que ho feia, però em sembla que la persona no deu haver vingut. Hauria estat bé que hagués estat. I res. Moltes gràcies a tothom i qualsevol pregunta que tingueu, sobretot del tema de Turisme de Barcelona, els meus companys o jo mateix. Gràcies. Aquesta afiliació a Booking... Com, és a dir, et dona una preferència o senzillament és que tu aconsegueixis a través de la teva web que la gent hi entri? O ells són facilitadors d'alguna manera, si ets afiliat, a que hi hagi més trànsit a les compres a través d'aquí? Aquesta és la pregunta. O sigui, ells com funcionen, bueno, normalment totes aquestes webs com funcionen és tu tens la teva pàgina web, llavors tu incrustes un banner, un widget, el... Què passa? Que aquestes pàgines web clar, són molt fortes al Google en el posicionament.
Llavors, quan fan cerques, és més fàcil que et trobin a tu, perquè tu, com estàs linkat, això al Google, li dona valor al fet que estiguis linkat. Clar, llavors, la idea aquí és, per exemple, qualsevol destinació X, si veu que tots els allotjaments o la majoria d'ells estan a una pàgina web com Booking, doncs dir per què Booking s'ha de quedar aquest tant per cent i si el puc oferir jo. Més que res també, que és una mica adaptació a les noves tendències. La gent vol reservar-ho. Entenc jo que si entres a la pàgina web d'una destinació i et dona la possibilitat de reservar-ho, ja ho reserves. Perquè si no, al final, després t'acabes anant als facilitadors que no deixen de ser aquests. Booking, Expedia, totes aquestes grans webs, al final acabes anant cap allà. Una mica és això, el fet. El fet de linkar-te et dona molt més tràfic. Això Google et dona... Clar, el teu... tràfic de Google. Sí. No és que hi hagi un programa d'afiliació concret que tens unes avantatges, no? No. Això és Google, és indexació del posicionament SEO i tot això. Clar, això també fa que la teva pàgina web pugi de posicionament, que això és superimportant, al final. Alguna pregunta més? Jo volia exposar el cas. Nosaltres vam estar mirant, jo estic a l'oficina de turisme d'Olot i a nivell de turisme Garrotxa vàrem estar mirant la possibilitat de posar un banner de Booking a la web de turisme Garrotxa i ho vam descartar en el sentit de que el que demanàvem una mica, la petició a Booking era que si la gent es connectava a través de Booking, a través de la pàgina web de turisme Garrotxa, hi hagués com una preselecció dels allotjaments realment de Garrotxa, perquè l'únic que ens servia de tenir un banner de Booking a la web era entrar com pots entrar des de fora de Booking. Llavors, aquesta preselecció que demanàvem és el que ells no poden fer o no volen fer encara, perquè ells diuen que han de donar visualització a tots els milers d'hotels que tenen dins de Booking. Sí. No només perquè tu el tinguis com a programa d'afiliació en la teva web, aquesta tria ells encara no volen. Sí que ens van dir les companyes de Booking que estan a Girona que se'ls havia demanat des d'altres territoris, perquè llavors es plantejarien de fer... Bueno, que aquesta necessitat es pogués cobrir. Val? La cosa ha quedat a l'aire, però sí que potser estaria bé fer un pas més si hi haguessin altres territoris que també s'ho plantegessin, fer una miqueta de lobby i fer força a Booking. Ja sé que som molt petits tots i moltes vegades no som un Barcelona, que entenc que té tot el sentit del món, però sí que ens ho havíem plantejat, perquè el que tu comentes, encara que poguessin ser pocs ingressos, però perquè se'ls ha de quedar Booking, si me'ls puc quedar jo i no ho sé, i posar tres plafons més a l'oficina de turisme, que a mi m'interessa molt. Val? Mira, m'hagués encantat, per motius d'agenda, la idea de la COP era totalment diferent amb el sentit de presentació. Volia unes presentacions amb persones amb una representant de Booking, amb el Gianluca, m'hagués agradat, però per un motiu d'agenda ha estat impossible. Jo el que sí sé que, per exemple, Costa Brava té una pàgina web de Booking només Costa Brava. Jo crec que ells sí que donen l'opció. Només Costa Brava, sí. O sigui, un dels tres casos d'èxit que comento és Lloret, Sitges i Costa, el patronat de turisme Costa Brava. I ells sí que tenen això, Lloret, Sitges segur, només hotels Lloret i Sitges i Costa Brava, sí. O sigui, sí, això sí que es pot, o sigui, determinar un territori, almenys en aquest sí que es pot fer. Clar, aquesta és la idea, o sigui... Clar, totes aquestes pàgines web són molt grosses, però intentar veure si acotar això pel territori i la destinació que volem treballar. Igualment també estaria bé fer una mica lobby contra aquestes pàgines web, perquè són pàgines web molt grosses amb molt de poder.
amb molt de poder. Metge. Bueno, doncs jo volia fer també una miqueta hincapié que no només és un retorn econòmic al treball de les oficines de turisme, sinó que a més també és un valor afegit que li estàs donant a l'atenció del visitant, perquè ara ja no tenim el típic que et ve només per un mapa i només vol informació, sinó que vol informació, vol un assessorament i a més si tu li pots reservar, tu ja estàs tancant una miqueta el cercle, li estàs donant una miqueta una molt bona atenció. Llavors jo ho veig també com un valor afegit a l'atenció al turista. Bueno, i així a Turisme Barcelona també ho veiem així. T'arriba el turista i ja li organitzes tot el que necessita. No ha de fer cues, li estàs donant més informació i ho veiem no només com un reportament econòmic realment. La Merche de Turisme Barcelona, clar, Turisme Barcelona juga en una altra divisió. O sigui, primera divisió són super mega divisió, o sigui, ells juguen una altra, però bueno, d'ells es poden aprendre moltes coses i moltes dinàmiques de feina. Alguna pregunta més? Al PM? No? Doncs moltes gràcies. Merci, Miguel. El següent. Bueno, dir-vos que al dinar podeu agafar.